Nosaltres som Mali, Vanilli... Jo sóc el Vanilli. Bueno, ja, i jo sóc el Mali. El Mali s'assembla al Freddie Mercury. Aquest és un espectacle d'humor... D'humor intel·ligent. Sí, té un punt intel·lectual. Aprendreu moltes coses, eh? Els dos som de poble, som emigrants de la zona rural. Emigrants me'n van sortir molts a la pubertat. Hòstia, avui estan duríssims, Estan pintats. I va ser un dia estirats allà a l'Esterilla. Sí, que no és una estel petita, eh? No. És allò rectangular. Sabeu allò de plàstic que si t'ho agafes i t'hi poses a sobre? Molt obert, que es posa així rectangular. Sí. No em pillen, no. L'altre dia no sé què va dir el Montero, que Déu-n'hi-do. El Montoro. No, és que no m'entero. Després amb tot lo del Huert i tal... El del Huert? No, és que no sé què vols dir. Ah, el del West Side Story! A los niños vamos a educar, niños que hay que españolizar. A los niños vamos a educar, lo que les tengamos que zurrar. Un petit gir inesperat a les nostres perruques. Y lo encontramos al momento, ¿no? De debò és una classe magistral de teatre. Això el Pou no ho fa, vull dir, no té collons a fer. Vete! Ara el Mali està fent un procés de penetrar en el personatge. No, és que ens va costar molt posar-nos de quiurs, perquè no sabíem què volíem fer. No vigis quin merder posar-nos de cors, tu. Si em pirrat t'emprenyes. Claro, m'emprenyo, tio, escolta'm. I la Tina, tio? Jo crec que ara la Tina Turner. El que heu d'entendre és que tots som una família. I tu ets un developer. You